i la llista dels que se n'havien anat però no havien mort només que no hi eren anava augmentant. Les dones s'estimaven entre elles i feren un fil invisible tan llarg com el que sostenen els morts quan encara no ens volen deixar. El país va canviar una mica més, perquè elles ho poguessin explicar al món. I el món va saber que a l'Argentina la gent no es moria, no dormia el son etern, sinó que ben senzill. Que és un dret que les dones visquem amb les mateixes garanties que els homes pel que fa a les nostres llibertats i la consecució dels nostres objectius com a membres de la societat. Que és un dret poder viure sense l'amenaça de la violència masclista, sense l'amenaça de la violència en el si de la família, en els llocs de treball i en qualsevol àmbit de la nostra vida. I hem de ser les dones les que hem, d'una manera més ferma, hem de lluitar per millorar i per erradicar. Desapareixia. Mai no van trobar el cos de la seva filla. No va saber mai com va acabar. Si va morir bé, si va morir malament, si va patir, si la va reclamar quan se n'anava. Mai no li han dit encara, és morta. Mai no ha sentit aquesta frase que només té un verb i que té un subjecte implícit. Ella hi era i no hi era. I la casa plena de coses que la filla ha deixat i no sap què fer-ne. I si les llença i ella torna? Ara potser li diran que sí, que és morta, que tots han mort i que no cal pensar-hi més. El seu país vol ser un país feliç. I com que vol ser un país feliç, els qui manen han indultat els que van fer que la seva filla no hi fos.